Conrad, ensenyat, conservador de mamífers i veterinari del zoo, ha presentat als mitjans de comunicació a Bully, la nova elefanta que s'incorpora a la col·lecció de paquiderms a Barcelona, afirmant que Bully està tranquil·la i entrenada per la seva transferència d'un lloc a un altre. Ja ha conegut a la Sucia, la Yo-Yo, i després d'una inicial sorpresa per part de les tres, fins ara no han tingut cap tipus d'interacció negativa. És un animal que s'està adaptant molt ràpid, és molt tranquil, i avui és el segon dia que sortirà al pati, el primer que sortirà una bona estona, i com veieu, doncs és un animal tranquil, té una base d'entrenament ja del zoo de València, i per fer aquesta transferència de l'animal al zoo, el que hem fet és enviar prèviament, uns dies abans, un dels nostres cuidadors al Bioparc València perquè conegués l'animal. Han fet el transport amb l'animal juntament amb els cuidadors de València, i els cuidadors de València s'han quedat fins ahir aquí per fer el que seria la transició de l'animal i de l'habituació al nou hàbitat de forma més tranquil·la. Per habituar-les no existeix un protocol, ja que les fases d'introducció s'han de seguir segons les reaccions de les elefantes i les interaccions entre elles. Bé, seguirem un sistema bastant similar al que vam fer en el cas de la Yo-Yo i la Susi. El que passa és que això depèn una miqueta de cada animal, del caràcter de l'animal, de manera que puc dir que seran en principi mesos, el que no puc precisar és quan, perquè les diferents fases es van prenent en funció de com està l'animal. La veritat és que està evolucionant molt ràpid, és un animal que s'adapta molt bé, amb la qual cosa el que puc dir amb quasi tota seguretat és que serà menor que el que vam necessitar per ajuntar la Susi i la Yo-Yo. El zoo pretén tenir un grup d'elefants reproductors, a pesar de les informacions d'experts científics que afirmen les poquíssimes possibilitats que això sigui factible amb aquestes tres femelles, per l'edat que tenen i per la que tindran quan un suposat nou projecte de zoo sigui una realitat. Els experts també veuen poc viable aquest projecte reproductor pel fet que la seva gestació és la més llarga de tots els animals terrestres, durant 22 mesos, i tenint només una cria per embaràs. Degut a l'edat que tenen i a la seva esperança de vida i pel fet de no haver estat mares anteriorment, ja que l'edat de pariar comença als 14 anys en llibertat, sent muntades per mascles adults d'entre 40 i 50 anys. Doncs elles trien els elefants més grans dels seus grups, formats per prop de 20 individus. Bé, de fet, nosaltres el que el zoològic pretén a la llarga és tenir un grup d'elefants reproductors a llarg termini, evidentment, amb noves modificacions a la instal·lació, igual que tenim la resta d'espècies dins dels programes europeus de cria. Els elefants viuen en famílies matriarcals, basades en matriarcals, i el que s'està fent en aquests moments és tendir a augmentar el número de femelles conjuntes per permetre doncs, que tinguin una estructura social normalitzada. Per qualsevol nova entrada d'animals fa falta un augment de superfície i noves instal·lacions, però això és un projecte a llarg termini. En aquests moments el que estem fent bàsicament és intentant establir un grup social de femelles, que diguéssim és el grup matriarcal base d'aquesta espècie. Segons ensenyat, les elefantes estan bé i poden controlar el seu estat de salut gràcies a la tècnica d'extracció voluntària de sang. Per a mostrar l'estat d'adaptació de l'elefanta al nou recinte on serà reclosa, han mostrat a Bully mentre menjava. Bé, les podeu veure, estan molt bé. Són animals que s'han adaptat perfectament després del procés que va ser un pèl complexe, però en aquests moments estan juntes, tenen relacions socials normals i d'estat de salut se'ls controla habitualment mitjançant la tècnica d'extracció voluntària de sang per aquest tipus d'entrenament protegit que fem i estan perfectament. Mentre Bully era presentada a la premsa, el polític d'Unitat per Barcelona, biòleg i responsable del Zoo de Barcelona durant 4 anys, Jordi Portabella, ha enviat una nota de premsa en la qual demana un dictamen avalat per la comunitat científica internacional per a determinar la conveniència de continuar ampliant la col·lecció de grans mamífers del zoo. Portabella considera un desencert ampliar la col·lecció d'elefants en les instal·lacions actuals del Zoològic de Barcelona i cita les opinions en el mateix sentit d'experts de prestigi internacional. Unitat per Barcelona defensa que el parc barceloní redueixi dràsticament el nombre d'espècies que manté, que actualment és de 138, i ampliï l'espai disponible per a la resta d'animals per a situar el zoo com a referent conservacionista.
les organitzacions de drets animals segueixen demanant la transferència dels animals a santuaris i el tancament dels zoos.